Heu sentit parlar alguna vegada de la teoria del Pizzagate? Aquesta teoria fa referència a la sèrie de correus de l'assessor de Hillary Clinton, John Podesta, que es van filtrar per WikiLeaks. Els investigadors d'aquesta conspiració van denunciar que Podesta, Clinton i altres poderosos liberals estadounidenses formaven part d'una poderosa xarxa de pederastes que es reunien a Comet, una pizzeria de Washington on abusaven sexualment de menors d'edat. Aquests fets, com a conseqüència, van afectar en els resultats de les eleccions polítiques dels Estats Units l'any 2016. Bon dia a tots i a totes. Som l'Anna Sánchez com a argumentadora, la Naila Drover com a refutadora, la Mireia Vilches com a conclusora, la Lucía Béjar com a documentalista i jo, la Laura Moral, com a introductora. I en representació de l'Institut Jaume Mimó, venim a defensar que cal regular les xarxes socials per tal de combatre la desinformació. En un període molt curt de temps, les xarxes socials han passat de ser un petit canal que agrupava a un determinat grup de persones a tenir milions d'usuaris connectats. Aquest canvi tan dràstic ha causat una sèrie de problemàtiques en la nostra societat, com per exemple addiccions, assetjament, ciberassetjament... Però dintre de tots aquests inconvenients que podem trobar-hi, en aquest debat ens plantegem el problema de la desinformació. Quan parlem de la desinformació, fem referència a la informació falsa o enganyosa que es difon de manera intencionada per intentar manipular les opinions, les creences i els sentiments del públic en general. Aquesta és un subconjunt de la informació errònia i està estretament relacionada amb la propaganda i les fake news. Si continuem analitzant la pregunta, trobem tres paraules clau més: regular, xarxes socials i combatre. Però què volen dir cadascuna d'elles? Per definició, una xarxa social és una estructura social de la qual formen part diverses persones o organitzacions. Per exemple, podria ser una família o un grup d'amics, perquè són persones que comparteixen vincles i es comuniquen entre elles. És un concepte que s'estudia en sociologia, la ciència que s'encarrega d'estudiar la societat humana. Tots coneixem plataformes com Instagram, Twitter, TikTok, Facebook, i també som conscients de molts dels problemes associats a aquestes, com per exemple la difusió de molts reptes que han sorgit a través de les plataformes web. Un exemple clau seria el conegut joc de la balena blava, amb el qual milers de nens i adolescents d'arreu del món van posar fi a la seva vida. O també el mencionat cas del Pizzagate. Ara bé, volem fer èmfasi en l'objectiu del nostre posicionament. Regular, en la problemàtica que estem debatent, és un verb que pren l'excepció d'ajustar el funcionament d'una cosa, en aquest cas les xarxes socials, amb un fi determinat, que és combatre la desinformació. Així doncs, ens hem d'aturar en la relació causal que s'estableix entre regular i combatre. Doncs bé, al segle XXI, la forma més legítima i moral d'acabar amb una injustícia és a través d'una legislació o normativa. Ara bé, ara que ja tenim tots els conceptes clars, volem explicar la importància d'aquest problema. Com hem mencionat al principi, el creixement tan gran a nivell mundial que han tingut les plataformes web en els últims anys ha provocat una explosió d'informació enganyosa, inexacta o fins i tot falsa. I aquestes webs, al tenir aquesta facilitat i velocitat de propagació, juntament amb la producció i la difusió de contingut d'accés de les xarxes socials, fa que augmenti exponencialment el dany potencial. Fins i tot, els propis creadors de les xarxes socials no s'esperaven aquest impacte pel que fa a la desinformació quan les vam crear. Hem arribat a un punt on qualsevol cosa pot ser analitzada, cronometrada i vigilada en contra de la realitat. Una vegada, i per fonamentar el nostre punt de vista, la meva companya Anna Sánchez exposarà una sèrie d'arguments basats en els àmbits social, polític i moral. En primer lloc, com a argument social, parlarem sobre l'autocontrol real que tenim com a societat. En segon argument, des d'un punt de vista polític, defensarem que la democràcia trontolla si ens dediquem a informar a través de les xarxes socials. I per últim, amb l'argument moral, ens plantejarem si realment, de manera individual, volem donar-li el poder a les xarxes socials de poder controlar absolutament tots els moviments que duem a terme en les tecnologies que disposem avui en dia. Tornant a l'exordi, reafirmem que cal regular les xarxes socials per tal de combatre la desinformació, perquè moltes vegades aquesta desinformació s'utilitza per perjudicar a col·lectius o partits polítics, com en el propi cas del Pizzagate, que cal especificar i recalcar que van ser tot mentides generades per interessos contraris a que la Hillary Clinton guanyés les eleccions. I efectivament es va aconseguir i va guanyar Donald Trump. Moltes gràcies.
Fa poc es va fer popular el cas de Seymour Hersh, un guanyador d'un Pulitzer, un periodista que va publicar un article en el que mencionava que els Estats Units, amb ajuda de Noruega i Suècia, van ser els principals causants de l'explosió del gasoducte que passa pel continent europeu amb Rússia. Això, moltes notícies van refutar en contra de l'afirmació que va fer aquest periodista i com a conseqüència va haver molta polèmica sobre aquest tema. Qui ens assegura que el que ens està dient sigui veritable o fals? Qui ens diu que la veritat absoluta l'otorga una persona que tingui un premi determinat? Hem de creure tot allò que se'ns planteja pel simple fet de guanyar premis o tenir importància? Això s'anomena pensament crític i és la capacitat de raonar i d'identificar tot allò que veiem als humans i és per això que és l'eina més important que hem d'emprar per les notícies. Hola, benvinguts. Nosaltres som el grup representant de l'Institut Les Termes de Sabadell i el nostre grup està format per el Sabir, l'Àngel, la Sílvia, el Biel i jo, la Sara Zohan. I avui us presentarem els nostres arguments per defensar la nostra postura. Estem en contra de regular les xarxes socials per combatre la desinformació. En primer lloc, us presentarem els nostres arguments, que són els següents. La manca d'eficàcia, la impossibilitat de regular les xarxes socials, la relació de superioritat i la manca de llibertat d'expressió. En primer lloc, us parlaré de la manca d'eficàcia. La desinformació, encara que es reguli per les xarxes socials, seguirà circulant d'altres maneres i això farà que, en conseqüència, sigui més difícil de regular. Sabem el concepte de desinformació. Sabem que la desinformació és la informació falsa que es difon per fer mal, però el que no podem saber són les intencions de la gent al publicar-la i és per això que seria injust la seva publicació. La regulació de les xarxes socials no seria eficient degut a que la informació que es difon en aquesta podria arribar a altres plataformes i, per tant, fer més difícil la seva regulació. En segon punt, parlarem de la relació de superioritat. Qui ens assegura que... O sigui, qui regularia les xarxes socials, en primer lloc? Els governs, els estats, les pròpies empreses? Qui ens assegura que el seu criteri és el que hem de seguir nosaltres? Tot el que pensen ells són opinions personals i de les que no podem utilitzar-les per basar les nostres opinions. Hem de tenir pensament crític per poder saber si allò que ens estan dient és veritable o fals. És per això que la regulació per una institució o qualsevol altre mitjà o persona no seria justa, ja que s'estaria basant en una formació subjectiva. La impossibilitat de regular les xarxes socials, com ja he mencionat anteriorment, hi ha una dificultat per definir què és o no és desinformació. És a dir, tenim la definició de desinformació, però el que no podem saber és la intenció que té la persona al publicar-la i això fa que sigui injusta la seva regulació. I per últim, la manca de llibertat d'expressió. La llibertat d'expressió és el dret fonamental reconegut per la majoria dels països democràtics en el que s'accepta l'opinió de tots els individus amb tota llibertat. Si s'estableixen criteris molt estrictes per determinar què és desinformació, és possible que es censuri contingut que probablement vagi en contra de certes institucions o probablement vagi en contra de l'opinió pública. Això, com a conseqüència, farà que hi hagi malbé en el discurs públic, ja que la gent deixarà de tenir una opinió crítica sobre el que vol veure realment i estaria filtrada, d'alguna manera, per als mitjans que no són certament fiables. És a dir, com ja he mencionat anteriorment, totes les institucions que puguin regular les xarxes socials no han de ser del tot fiables perquè tenen un pensament subjectiu i propi i no ens podem basar per argumentar les nostres opinions. Potser us pregunteu com podem identificar aquestes fake news. Doncs bé, hi ha diverses preguntes que ens podem fer per poder-les identificar. Per exemple, de qui prové la font, a qui perjudica el comentari, a qui beneficia, si estem ben informats. Aquestes preguntes farien més fàcil identificar si els arguments i tot allò que veiem és cert o no ho és. I finalment us proposarem una solució. La solució que nosaltres proposem és l'educació com a mètode d'educar pel pensament crític. El pensament crític, per tant, és la base a una societat feliç, lliure i estable. I és per això que defensem que l'educació és la base a tot. Moltes gràcies.
Per començar, parlarem de l'argument social, titulat L'autocontrol de la societat. Realment creieu que tothom té els mateixos valors morals i ètics com per no manipular la informació a partir d'interessos propis? Per respondre a aquesta pregunta, parlarem de l'individualisme. Thomas Hobbes és un filòsof que defensa que l'ésser humà, per naturalesa, mira per l'interès propi. De manera més general, ho podríem definir com a egoisme. Tots en tenim, podem constar d'un grau més elevat o menys, però això no ens al·ludeix de no pensar-hi. Per això, en aquest argument, especifiquem que no podem deixar o prevenir que la societat s'autoreguli en un àmbit on cada interacció a través de les xarxes socials pot ser utilitzada en un futur per la manipulació de la informació que rebem. Us portem un cas analitzat per la Fundació Universitària Compensar, l'any 2020 a Bogotà. Un cop començat l'estat d'alarma de la Covid-19, van començar a investigar totes les dades i informacions falses que eren difoses per les xarxes socials i mitjans de comunicació. Hi ha un apartat on recalquen que, igual que les coneixem per la ràpida difusió d'objectes caritatius, també facilita les fake news, l'alteració i la manipulació, ja que afirma que la gent actua sense cap mena d'escrúpols a través d'una pantalla. Un clar exemple d'aquests són els atacs a persones o col·lectius en posició d'inferioritat que han arribat a causa crisis d'ansietat o intents d'homicidi. Per la contra, tenim un cas on les xarxes sí han estat regulades. A la Xina, la plataforma TikTok és coneguda com a Douyin. En un vídeo publicat pel canal de YouTube de l'Opinión, ens afirma que aquesta xarxa a la Xina té unes normatives que a Europa no les tenim. Ens afirma que són regulacions efectives perquè fa el contingut d'adults i infants i del temps que poden accedir a la xarxa. Una de les regulacions més importants incideix sobre el contingut que exposen, és a dir, mostren vídeos educatius, exposicions de museus, experiments científics que poden fer a casa. D'aquesta manera, no només eviten la desinformació, sinó que també aprofiten per donar suport a l'educació dels infants. A continuació, citem a Montesquieu. Per tal de reflexionar sobre el poder adquirit per les xarxes socials. Tot està perdut quan el mateix cos, ja sigui dels nobles o del poble, exerceix aquests tres poders. En primer lloc, el de fer lleis. En segon, el d'executar les resolucions públiques. I en tercer, el de jutjar els crims o les diferències entre els particulars. Com bé exposa, tot està perdut quan un mateix cos té la capacitat d'exercir els tres poders, legislatiu, jurídic i executiu. Sense cap dubte, els creadors d'aquestes han aconseguit tenir tot el control possible de la societat i això ens col·loca una situació clau, on som el producte de tots els responsables que hi ha darrere. No només en parlem dels mateixos directors, sinó de tots els polítics que n'estan sortint beneficiats. La Laura us ha parlat en la introducció sobre les controvèrsies que va haver-hi durant tota la campanya electoral pels dos bàndols. Els candidats utilitzaven Twitter com a xarxa per difondre gairebé la majoria de la seva propaganda. Des de l'inici de la campanya vam trobar notícies falses com la teoria del Pizzagate. Amb aquesta mentida i moltes altres, perquè no és el primer cop que utilitzen notícies falses, perquè a les eleccions del 2020 també les van utilitzar, van aconseguir que els republicans arribessin a la presidència i aquest procés es realitza any rere any. D'aquestes evidències nosaltres en traiem una conclusió. Què serà de la democràcia si ens dediquem a informar a través de les xarxes socials? Realment volem que els nostres representants democràtics aconsegueixin el nostre consentiment utilitzant la desinformació? Us deixo amb aquestes dues preguntes. Moltes gràcies. En primer lloc, vosaltres heu parlat de l'individualisme. Nosaltres defensem el col·lectiu, no som egoistes. Pensem en la societat en general i per això, com bé ha mencionat la meva companya, volem que tots els infants puguin rebre aquesta educació, perquè així, des de petits, ens ensenyin a contrastar aquesta informació. A més, ara us parlaré de la Constitució espanyola, en concret l'article 20 que defensa la llibertat d'expressió. En el primer punt, es reconeixen i protegeixen els drets a expressar i difondre lliurement els pensaments, les idees i les opinions mitjançant la paraula, l'escrit o qualsevol mitjà de reproducció. En el punt B, la producció i creació literària, artística, científica i tècnica. I en el punt C, a la llibertat de càtedra.
Però el més important és que en el punt 2 es parla de que l'exercici d'aquests drets no es pot restringir mitjançant cap mena de censura prèvia. Digues. No creus que l'educació és una regulació? No, penso que realment l'educació el que ens ajuda és a nosaltres a poder conèixer-nos com a persona, com a persones, i a més ens ajuda, o sigui, realment penso... No penso que sigui una regulació, perquè al final cadascú arriba a les seves pròpies conclusions. Ningú adoctrina ningú i ningú ensenya una cosa a ningú i ningú imposa una cosa a ningú, sinó que cadascú arriba a les seves pròpies conclusions. Després, vosaltres proposeu la regulació de les xarxes i nosaltres us preguntem el següent. Realment volem un món així? Un món on no puguem donar lliurement la nostra opinió i que tot el que diem sigui analitzat i censurat? Traslladem-ho a la realitat. Realment tu no pots comprovar si algú et menteix o no? I si descobreixes qui ho fa, què faràs? Bloquejar-lo en persona o evitar-lo? No deixar ni tan sols que et parli sobre altres coses? Això és el que es fa amb el que vosaltres denomineu regulació, o no es deixa ni tan sols donar una opinió, perquè confoneu la regulació amb la censura. I penseu que la regulació és una cosa positiva que protegeix a les persones, quan realment el que impedeix és que es puguin desenvolupar i puguin desenvolupar el seu pensament crític. I amb això introdueixo el bloqueig que se li va fer a Donald Trump del seu compte de Twitter, on se li van bloquejar per les seves ideologies i no realment per si era desinformació o no, perquè això és el que es fa, realment no es té en compte si és desinformació o no, sinó simplement es valora si l'opinió agrada o no. I això, també us plantejo, la regulació es farà en base a què o a qui, perquè com he mencionat abans, quan es regula no es fa en funció de si és desinformació o no, sinó es fa en funció de l'opinió. I quan algú controla l'opinió d'algú, imposa el seu criteri i imposa els seus propis interessos. Es mostra superior, com ha mencionat la meva companya, la imposició de la superioritat. I en comptes d'una regulació, sempre un conflicte d'interessos, on l'únic que importa és a veure qui pot més i a veure qui és més fort. A més, també us vull parlar del pas del mite al logos, on el mite es veia com narracions fantàstiques que intentaven explicar l'origen i l'existència del cosmos, i el logos com un instrument d'indagació i veritat obert a tots els ciutadans que intentava convèncer raonant i fomentant la capacitat crítica. Per tant, s'ha de fer ús de la raó i passar del mite al logos. Ho podem traslladar de la desinformació a la racionalitat. I us plantejo també el següent. Per què caldria regular les xarxes si el pensament crític estigués desenvolupat? Per últim, volia concluir la meva refutació dient-vos que si traguéssim el principal focus de la desinformació, que són les xarxes socials, com és una cosa que existeix actualment, aquesta desinformació s'aniria cap a grups privats i més petits, llavors el problema que vosaltres intenteu regular es faria més gran, per tant el que proposeu és contraproduent. Gràcies. Abans d'exposar el nostre argument moral, m'agradaria comentar una mica els arguments que ha exposat l'altre equip i la nostra opinió respecte a ells. Bueno, primerament, hem tractat sobretot el tema del pensament crític i han defensat, pues, han apostat per l'educació en comptes de les regulacions. Bé, nosaltres plantegem la pregunta, i què passa amb la gent que no té aquest pensament crític encara? Què passa amb la gent que té accés a les xarxes socials però que encara no té aquest pensament crític per poder diferenciar quina informació és encertada i quina informació no ho és? Seguidament, han esmentat també que la desinformació continuarà existint. Això és algo que tothom sabem. Tot i que apliquem aquesta regulació a les xarxes socials, la desinformació trobarà un altre camí, però això ho ha fet tota la vida. Això implica que no haguem de fer algo ara? Això implica que no haguem de posar una solució a dia d'avui? Nosaltres considerem que, tot i que la desinformació continuarà existint i la desinformació continuarà trobant una altra via, creiem que hem de solucionar el problema de la desinformació ara, el problema actual que es presenta a les xarxes socials. I després ja ens preocuparem per al seu nou mitjà. Seguidament heu esmentat també qui la regularà. Nosaltres som molt conscients que depenent a qui li donem aquest poder pot ser molt perillós, ja que en mans, per exemple, de polítics o d'empreses privades, aquest poder pot ser molt perillós. Per tant, nosaltres estem a favor d'una regulació per part de l'administració pública i d'un grup de persones que ho faci justament i no en el seu propi benefici. Seguidament heu esmentat la llibertat d'expressió.
Nosaltres, al dia a dia, tenim diverses lleis que ens prohibeixen fer coses. Jo no puc anar pel carrer i anar fent el que em doni la gana, però aquestes lleis el que fan és millorar la nostra societat i, tot i que jo puc tenir a vegades menys llibertat, em serveixen per poder viure en comunitat i per poder estar a gust amb la resta de persones. Llavors, no creieu que si apliquéssim això a les xarxes socials seria molt millor? Vale, sí, poder tenim algunes regulacions i no podem fer el que vulguem, però això no seria una millora a llarg plaç? No ens ajudaria a conviure millor en un espai com són les xarxes socials? Nosaltres creiem que sí. Seguidament, també ho heu esmentat, el Donald Trump. El Donald Trump, nosaltres hem donat certes evidències a la introducció, que l'ha fet la meva companya Laura, esmentant que no li van censurar el compte per donar les seves ideologies polítiques, sinó les van esmentar perquè va utilitzar aquesta desinformació en contra de la seva contrincant, com hem esmentat, per exemple, la teoria del Pizzagate. Seguidament, m'agradaria, en aquest últim temps, explicar-vos una mica el nostre argument moral. Realment voleu que les xarxes socials tinguin el poder de controlar absolutament tot el que fem en el nostre àmbit tecnològic? Nosaltres, no. Heu de ser conscients que, com ha dit la meva companya Laura a la introducció, ni tan sols els creadors de les xarxes socials eren conscients del poder que tindria la desinformació en un aspecte com les xarxes socials i de lo perillosa que seria. Això ens porta a parlar de les bombolles de filtre. Què són les bombolles? Què són les bombolles de filtre? Bé, les bombolles de filtre són les encarregades de que només rebis informació que les xarxes socials volen que rebis. És a dir, antigament, abans de que les xarxes socials estiguessin al nostre dia a dia, tu podies escollir quin canal de televisió mirar, és a dir, tu podies escollir quina informació volies rebre. Aquesta classificació a dia d'avui te la fan les xarxes socials. No et deixen escollir quin mitjà de comunicació vols rebre, no et deixen que contrastis la informació. Ells només et donen la informació que tu creus que et pot interessar. És a dir, només et plantegen el teu punt de vista, no et donen una visió del món real, només et donen la visió que creuen que t'interessarà, sense que puguis contrastar la teva pròpia informació. Això és molt perillós. Així podem pensar que el nostre punt de vista és l'únic vàlid que existeix a la nostra societat. No tenir el poder de contrastar la informació pot ser molt perillós pel nostre dia a dia i a l'hora de contrastar informació considerem que és molt important i les xarxes socials ens estan traient aquest dret de fer-ho. Per tant, dit això, moltes gràcies. Primer de tot, vull refutar el que va dir el grup a favor en la segona refutació, que han dit què passa amb la gent que no aplica aquest pensament crític. És molt simple. Primer de tot, aquestes persones són una minoria que va decreixent a més amb el pas del temps. I segon, hem d'aplicar una adequació pels nens i una reeducació pels avis. Hem de tenir en compte les persones majors que ja han crescut i no saben utilitzar les xarxes socials. A la primera refutació, la meva companya, la Sílvia, ha parlat de per què no és possible regular les xarxes socials. I si no les podem regular, què hem de fer per combatre'ls? Hem d'aprofitar la nostra millor eina, el pensament crític. El pensament crític és la capacitat d'avaluar què és cert i no. I de qui depèn dir què és veraç o no? Doncs només depèn de nosaltres. És un procés individual on només treballem les dades i nosaltres. La característica més important del pensament crític, de fet, és la seva individualitat, ja que no depenem de la resta per extreure conclusions. Per tant, això la converteix en la millor opció per jutjar les dades, ja que aquesta no afecta a la llibertat d'altres. Podem opinar basant-nos en dades i agafar l'opinió dels altres com nous punts de pressió. De vegades, la desinformació es justifica com a sàtira en algunes pàgines web i nosaltres no tenim dret a dir que és sàtira o no. Per tant, què podem fer per combatre això? Hem de veure els avisos web que diuen que la informació d'aquesta pàgina és falsa, ja que si no, seria il·legal si no sigués en un context humorístic. També hi existeixen altres mètodes per combatre la desinformació, però aquestes efectuen una regulació i generen un desnivell de poder. Lamentablement,
actuem, no existeixen moltes formes de regular sense limitar la llibertat, però hem de centrar-nos en les que ja existeixen, com el pensament crític. Per tant, el pensament crític és el millor mètode per combatre la desinformació, ja que aquest no complementa la llibertat d'altres i és un procés individual. I quins són els beneficis de no regular les xarxes socials? Primer de tot, millora el pensament crític, ja que ens posem davant de moltes incògnites. Segon de tot, no censura l'opinió, ja que segons la llei, tots som iguals en dignitat, però això no és mal cert en físic ni en opinions. Per tant, si hi ha una regulació, s'efectua la censura d'un bàndol. Tercer, al no haver-hi cap poder superior a l'usuari, ningú limita la llibertat d'expressió. Ha aconseguit una equitat justa per tots. I quart, per últim, al no haver-hi una regulació, no es pot controlar l'opinió de masses dels usuaris. A l'hora de decidir si hem de regular les xarxes socials per combatre la desinformació, se'ns planteja una qüestió molt més important. Les xarxes socials han de ser una font de veritat absoluta? Hem de fixar-nos en aquest detall perquè és molt rellevant. Les xarxes socials no són per divulgar la informació veraç. Les xarxes socials són xarxes socials dedicades a la comunicació entre individus. Per això ja existeixen pàgines web certificades per informar-se. Això mateix transmet Mark Zuckerberg en el seu article El País, on el que diu, i cito textualment, crec fermament que Facebook no hauria de ser l'àrbitre de la veritat de tot el que la gent diu a internet. Moltes gràcies a tothom per escoltar la meva segona refutació. Doncs bé, per concloure aquest debat, m'agradaria explicar com s'ha anat desenvolupant i quins han sigut els arguments que hem presentat. Per començar, el nostre al·legat inicial, hem presentat els nostres quatre arguments, que han sigut la manca d'eficàcia que hi ha a l'hora de regular les xarxes socials, per què no és possible la regulació de les xarxes socials, la relació de superioritat que s'estableix entre la persona que regula i la persona regulada a l'hora de fer-ho, i per últim, la manca de la llibertat d'expressió. Vosaltres heu començat el debat expressant una sèrie de definicions de manera correcta de diferents termes. Un d'ells, la desinformació. Nosaltres tenim la definició també de desinformació, que a la investigació sobre la desinformació, què és i com identificar-la de l'informe CAPSIP, trobem que es defineix com a informació falsa que es difon per fer mal. Justament, existeix aquesta intencionalitat de la persona que defineix i que parla del que està parlant, és la persona que intervé en la informació, que desconeixem. Nosaltres no sabem si la persona que està difonent aquesta informació té la intenció realment de fer mal o no la té. Per tant, hi ha una manca d'eficàcia a l'hora de fer una regulació pròpia amb l'establiment d'una legislació d'aquestes xarxes socials. També heu definit el terme regular, on incluïeu la possibilitat de crear una legislació, una sèrie de pautes o normes que s'han de seguir per aconseguir justament regular aquestes xarxes i l'objectiu que nosaltres volem, que és evitar la desinformació. Què passa? Com hem esmentat, qui posa aquesta regulació? Qui és la persona que esmenta les normes que hem de seguir? Aquesta persona, sigui quin sigui, una persona fiable, certificada, un grup de persones o qualsevol altra entitat, té una relació de superioritat per a la persona que és regulada. Aquesta persona posa unes normes en base als seus interessos i als seus propis beneficis. Aquesta relació sempre existirà i no hi ha cap mitjà que pugui regular. Per això pensem que aquesta no és la solució. Com heu dit, hi ha molts exemples, com podria ser el de Pizzagate, pel qual és negativa justament la desinformació. I nosaltres pensem que s'ha de solucionar i hem vist que no és possible mitjançant una regulació. Per tant, què hem de fer? Què hem explicat? L'utilitzament del pensament crític. Justament, si vosaltres reguleu les xarxes, aquestes persones el que faran per intentar desinformar és anar cap a altres mitjans. Justament es va realitzar diversos enquestes a Espanya i les persones preferien altres mitjans que no siguin les xarxes socials per informar-se. De fet, les xarxes socials, juntament amb els blogs, només representaven un 17% dels mitjans que utilitzaven les persones. Doncs bé, si fas una regulació, la gent divulga
aquesta desinformació en altres llocs i el problema es fa més gran. Es va a llocs més privats on és més difícil la regulació d'aquesta, justament. Per això pensem que el pensament crític mitjançant l'educació i la creació d'una societat que sigui capaç d'identificar la desinformació i de contrastar la informació de manera independent és necessària. I cap als grups que encara no estan habilitats per entendre-ho o que són molt grans, pensem una reeducació. És per aquests motius i els mencionats a les nostres refutacions que ens mantenim a la nostra postura i pensem que les xarxes socials haurien d'estar que no haurien d'estar regulades per combatre la desinformació. Moltes gràcies. Bon dia, jo sóc la Mireia Vitget i a continuació us mostraré un petit resum dels arguments que s'han exposat durant el debat per tal de demostrar les raons que hem donat a favor sobre la necessitat de regular les xarxes socials per combatre la desinformació. Els dos grups, bueno, per la nostra part, al principi del debat hem fet la definició dels factors i paraules claus que intervenen en la qüestió de què es tracta. Per la vostra part, hem agafat tres arguments que volem remarcar, que heu dit que la manca d'eficàcia, vale? Encara que no es suprimeixi del tot la desinformació, es disminuiria, i això ja és un gran avanç. Després, suprimir la llibertat d'expressió. És cert que suprimiríem drets, però donem importància als problemes que causen i vetgem per la seguretat dels usuaris d'aquestes xarxes. També heu dit que no és possible regular les xarxes, però no creieu que l'educació, com bé us hem dit abans, ja és una regulació perquè evita i suprimeix de certa manera la desinformació? Després, per la nostra part, hem fet tres arguments, el social, el polític i el moral. En primer lloc, tractem l'autocontrol de la societat que tenim avui dia i la manipulació de la informació a partir dels interessos propis. A l'argument polític hem parlat sobre el poder que han anat adquirint les xarxes socials i hem afirmat que tot està perdut quan un mateix cos té la capacitat d'exercir els tres poders, legislatiu, jurídic i executiu. A l'argument moral que s'ha fet a la contraargumentació hem plantejat si realment com a persones individuals volem donar-li aquest poder a les xarxes socials de controlar tots i cadascun dels nostres moviments que fem amb les tecnologies que tenim avui dia. Si ens hi fixem, totes les societats amb el pas del temps han hagut de posar restriccions per poder combatre les seves problemàtiques, és a dir, que pel bon funcionament de la població o a nivell de xarxa, com és en aquest cas, es necessita l'organització i el control. I ja per acabar, volem donar-vos un últim exemple per fer-vos reflexionar, el qual hem extret del documental El dilema de les redes. Oi que ningú es va queixar quan van aparèixer les bicicletes? Quan tothom va començar a utilitzar-les, ningú va dir, mare meva, hem destruït la nostra societat, o ens estem carregant a la gent. No, mai hem dit això de les bicicletes i, en general, de cap eina de la societat. Per què ho diem de les xarxes socials? Doncs això ho diem perquè les xarxes socials no són una eina. Les eines estan sempre quietes, esperant pacientment a ser utilitzades. En canvi, les xarxes socials no. El que volen és atrapar-te perquè les utilitzem el màxim de temps possible, no esperant que tu les vulguis utilitzar. Per això no podem permetre que siguin tractades com unes eines, perquè no ho són. Realment el que volen és enganxar-nos i que nosaltres mateixos siguem el producte. Per tots aquests motius, cal deixar clar que el nostre equip es posiciona a favor de les regulacions per part de l'administració pública, ja que si es fa per part de les empreses, sempre ho faran a favor dels seus propis beneficis. Ja per acabar aquest debat, com a equip representant del Jaume Imó per la xarxa Vives, ens agradaria donar les gràcies a l'Institut de les Termes, ja que sense vosaltres no hagués sigut possible, al públic pel respecte i l'atenció que ens han vetllat, al jurat per la seva col·laboració i sobretot a la nostra representant Gemma que ens ha acompanyat durant tot aquest debat. Gràcies.